Avui us convidem a que vingueu amb nosaltres a fer un breu passeig per uns paisatges perduts de la Terra. Veniu? Llegim o què? Ja podeu entrar a la secció d'àlbums il·lustrats, perquè avui, tal com us acabo d'avançar, farem aquest trajecte per uns paisatges perduts, segons m'ha dit la Montse Torrents. Hola, Pilar. Hola, sí. Si no m'ha enganyat, Així que tots els que ens vulgueu escoltar i també veure-ho, ho podeu fer. Dic veure perquè tenim darrere les càmeres i a l'edició de vídeo amb Gintersol i també els que ens vulgueu escoltar perquè tenim el control de so en Dani Autonell des dels estudis de Ràdio Castellterçol. Esteu escoltant el programa Llegim o què? Un programa sobre llibres i bones lectures. I anem a començar amb Montse Torrents, la secció sobre àlbums il·lustrats, que sempre ens porta un àlbum de la seva col·lecció i avui ens porta una altra meravella. Sí, i tant, ja ho pots ben dir. I t'he de dir, a veure, Pilar, partim de quant temps tenim. Perquè avui em porto una història molt llarga. Ui. Sí. A veure. De fet, una de les històries més llargues que podem explicar, que és la història de la Terra. Hombre. Aquest planeta que ens acull. I tant. I és que l'àlbum que duc, com molt bé has dit el seu títol, és Paisatges perduts de la Terra i ens parla justament d'això, de l'origen del planeta Terra i de com, al llarg de milions d'anys, hi ha anat sorgint la vida i com ha anat... És tan llarga que la vull fer tan de pressa que veus... Tranquil·la. Calma. I ha anat sorgint la vida i com ha anat l'evolució d'aquelles primeres espècies fins a arribar als nostres dies. És a dir, parlem només de més de 4.000 milions d'anys. Només. Ja entenc, perquè deies quant temps tenim. És llarga o no és llarga aquesta història? Sí. Doncs sí, però podem estar tranquils, els nostres oients poden estar tranquils perquè no l'explicarem tota, que això ja hi ha llibres que ho fan molt bé, com aquest que presentem avui, que a més té la particularitat que presenta unes il·lustracions fantàstiques d'una jove il·lustradora que es diu Aina Bastart. És mallorquina i és un llibre que a mi em recorda molt les antigues enciclopèdies que van estar que van començar a agafar tant pes i ser tan populars als segles XVIII i XIX. I aquí, a banda del text que tenien, les il·lustracions agafen molt de pes. Ho veiem amb el mateix format del llibre, que és horitzontal, amb moltes il·lustracions a doble pàgina, i que a més comuniquen molt bé, trobo, aquesta sensació d'una línia evolutiva en el temps. Ja només aquí en l'índex, en el sumari com està disposat, ens podem fer molt bé la idea, amb un cop d'ull, del contingut i del recorregut d'aquesta evolució de què parlem, des de les primeres formació geològica de la Terra i fins l'aparició dels primers mamífers després de l'extinció dels dinosaures. O sigui que un llibre ja d'entrada que pinta molt bé i que aquesta il·lustradora de què hem parlat, l'Aina Bastart, és jove però no és novella en aquest món de la il·lustració. De fet, jo aquesta il·lustradora ja fa temps que li tenia l'ull a sobre perquè va publicar una sèrie d'àlbums titulats Què s'amaga? Estan traduïts a molts idiomes, en català Què s'amaga, i és una sèrie que n'hi ha diversos. Què s'amaga al mar, Què s'amaga al cos humà, Què s'amaga al bosc, i ha tingut molt èxit a nivell internacional perquè ella, a part d'aquestes il·lustracions tan precioses, juga molt també amb els colors, amb les línies, amb les aparences, a veure quines figures s'amaguen, a vegades amb l'ajuda d'unes lupes o d'uns filtres de colors. I clar, són uns llibres molt dinàmics i molt divertits. I ella comenta que quan va rebre la proposta de fer aquest llibre per part de la Mireia Saorí, d'Edicions Saorí,
diu que li va suposar un bon repte i que va justament buscar inspiració en els gravats científics del segle XVIII. Val? I que el fet d'imitar aquesta tècnica del gravat, clar, amb tants punts, amb tantes ratlles, amb tants detalls, doncs va ser un treball de molta precisió i de molta feina. De fet, comenta que amb aquest llibre, el de Paisatges perduts, va aprendre a dibuixar. Sobretot referint-se doncs, a aquest grau de detallisme que tenen aquestes il·lustracions, perquè realment de dibuixar ja en sabia i molt. I de fet prové d'una família de dibuixants il·lustres, des de l'avi Joan Vilà i la seva mare Antònia Vilà també. Són il·lustradors i artistes de renom. Bueno, ja veig que té una precisió, almenys aquests primers dibuixos, i sí que recorden dibuixos antics de les enciclopèdies, tal com deia, inclús el color del paper, no? També. És que és això, no? Aquest paper de fons que han triat aquest to sèpia i aquestes il·lustracions amb molt blanc i negre i llavors uns colors així molt esvaïts, com rentats, realment et traslladen a quan aquelles enciclopèdies antigues de quan érem petits que era molta lletra i llavors de cop sortia una làmina que, escolta, allò era un gaudi pels sentits perquè ens entreteníem allà a mirar i a veure un compendi de flors, el de les fulles, els dels vertebrats, no? Doncs sí. Recorda molt aquest tipus d'il·lustració de les enciclopèdies. I si això encara no fos suficientment atractiu, encara hi afegeix una sèrie de jocs com unes pestanyes que s'enlairen i s'ha de descobrir què hi ha sota. Això és una joia, Guaita. Ai, cuidao, ara. Sí, és que s'ha d'anar... I guaita, aquí, els esquelets, també. Sí. És que, clar, a part d'això, no? Aquest dinamisme que li aporta poder fer aquesta interacció d'anar descobrint amb aquestes pestanyes, o fins i tot, guaita, aquí quan explica la formació del Big Bang, les primeres galàxies i el sistema solar, també juga amb aquest altre tipus de transparències i de papers vegetals, que clar, que fan que aquest llibre en real és una joia. Avui sí que cal que mireu el vídeo sempre, però avui es fa ben necessari, I tant que sí. Doncs el contingut del llibre, les dades històriques i científiques, estan a càrrec de la Marta Serna i del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. És una institució amb més de 140 anys d'història que es dedica a la conservació de col·leccions i a l'estudi i divulgació de les ciències naturals, i on es fan activitats i exposicions tot l'any. I, de fet, aquest llibre està inspirat en una exposició que hi ha, que s'hi pot veure actualment, que es diu Planeta Vida, i que ha servit com a guió de base per a fer aquest llibre. O sigui que aquest llibre és recent. És recent, és un llibre publicat el 2020. D'acord? És força recent i a veure, és una temàtica que sempre està d'actualitat, no té caducitat. I parlant del Museu d'Història, aquests dies mirant a veure quines exposicions hi havia, del Museu, de Ciències Naturals, hi ha una exposició que ens l'hem de notar tots els seguidors d'aquesta secció, i és que ve molt al cas, perquè és una exposició, serà una exposició que comença l'1 de juliol, que es titularà Hi havia una vegada ciència i contes. Què dius? Oi, que bé. I el que proposa aquesta exposició és el descobriment de coneixements científics de l'àmbit de la geologia, de la física, de la biologia, a partir de 10 contes clàssics populars. La Caputxeta, les cabretes, els 7 porquets... Perquè, clar, a veure, com de fort ha de bufar el llop per tombar la caseta dels porquets? No? O quan dura una caseta de xocolata sense fondre's? Aquí hi ha moltes preguntes. Sí, no m'ho havia preguntat mai, però... Que la ciència les pot respondre. Molt bé. O sigui que a partir de l'1 de juliol hi haurà aquesta exposició allà al Museu de les Ciències Naturals, al Parc del Fòrum, a Barcelona,
i traurem el cap segur. No hi faltarem, I traurem el segur. cap. I potser en surt algun Ben segur, programa ben segur, d'aquesta ben segur. visita i en parlarem. Sí. Molt bé, molt bé. Doncs bé, recomanem molt aquest llibre, que és un gaudi pels sentits, com dèiem, i és per anar-lo degustant a poc, a estones, anar fixant-nos en tots els detalls que té, al mateix temps que aprenem sobre ciència i sobre evolució. I que també, un cop l'hem acabat, ens porta una reflexió que ja ha sortit més d'una vegada en aquest programa. I és que en totes aquestes pàgines que té el llibre, que són força, més de 60, els primers homínids ocupen una pàgina. Ja. És a dir, veiem com l'home, l'espècie humana, és una part mínima de tota aquesta història de formació del planeta i de la vida que hi ha. Que poca cosa som. Que poca cosa som. Sí. I com està a les nostres mans de no carregar-nos tot això en un moment. D'acord? De fet, recordes que hi havia en el llibre, un dels primers llibres que vam fer, que era Window, de la Jenny Baker, ella ja fa 20 anys, al final del llibre feia una mica d'al·legat de, cuidem aquest planeta, cuidem les espècies que hi ha. I aquí també, a la part final del llibre, hi ha una reflexió final que també és bona de fer i en aquest sentit. I que diu, a les nostres mans està el decidir quins paisatges tindrem en el futur. Efectivament. Perquè recordem, el llibre va des del Big Bang, no? Pràcticament des del Big Bang fins l'aparició dels primers homínids. Sí, és la història geològica de la Terra, la formació de les galàxies, de la Via Làctea, del sistema solar, les primeres formes de vida, invertebrades, vertebrades, les plantes, els grans rèptils, dinosaures, la seva extinció, fins a arribar als mamífers i als primers homínids que hi va haver. Sí, realment abasta pràcticament tots els períodes més importants de la història de la Terra i de la vida a la Terra. A mi em deixa meravellada també el tipus de dibuix, no? Sí. I les il·lustracions. Les hores que es deu haver dedicat a aquesta il·lustradora. Quantes ratlles no hi ha aquí, i punts i detalls. I clar, i aquest format d'aquesta doble pàgina és que és fantàstic, la sensació que dona de vastedat, de paisatge. Sí. Em vas passar un vídeo que la il·lustradora estava dibuixant, no? Sí. I clar, va molt bé, dic, per si el vol repescar algun dels nostres oients, que està a YouTube i posant el nom del llibre i la il·lustradora surt, perquè et fas idea del gran art de la il·lustració i perquè un es podria pensar que això potser està fet amb un ordinador. I no, vas veient com totes aquestes ratlletes, tots aquests puntets de cada un dels dibuixos els està fent a mà. És una meravella. És una meravella, realment sí. I a part ofereix això la garantia científica, perquè hi ha el Museu de les Ciències. Sí, de les Ciències Naturals. Al darrere, que clar, avala que tota la informació és... Exacte. Sí. Doncs jo, en aquest cas, torno a dir el mateix que molts dels àlbums que hem vist. És per tots els públics. I tant que sí. Cada un al seu nivell captarà... I que és un llibre que el tens a casa i quan tens 10 anys et serveix, i quan tens 15 també, i quan en tens 60 i 80 i 90 també, perquè no s'acaba la fascinació d'això, del sorgiment dels planetes, de la vida, de com hem arribat fins als nostres dies. Molt bé, Montse. Doncs ja en tenim un altre. Hombre, se m'ha fet molt curt, Aquest s'ha fet curt, Tan llarg que havia de ser. Molt bé, moltes gràcies. Doncs a tu, Pilar. Fins la propera. Fins el proper dia. Adéu. Llegim o què?